Hola a tothom, avui us presento el meu primer curtmetratge com a director. És l'adaptació d'un conte del Pere Calders que es diu Tot s'aprofita i és un vídeo, un curtmetratge que dura aproximadament uns 10 minuts, fet sense cap tipus de recurs. El rodatge es va fer amb simples mòbils a casa meva i sobretot amb una gran entrega de tot l'equip. Unes persones que desinteressadament em van ajudar en tot moment en el rodatge, no només com a actors amateurs, sinó com a càmeres, apuntadors, etc. I amb tots ells els vull agrair la seva participació, la Eva Montiel, el David Ibáñez, David Flor i el Carnicer. Moltes gràcies per la vostra col·laboració. I sense més preàmbuls, aquí teniu Tot s'aprofita, de Pere Calders. Entre les coses de la nostra època que no lliguen, n'hi ha dues que entren juntes a la vida quotidiana de les persones. Una d'elles és el problema de la incomunicació i l'altra, les parets primes de les construccions modernes. Les parets primes, amb l'ajut dels celoberts que tiren el brugit com si fossin xemeneies, fan que les molèsties vagin d'un pis a l'altre i entrin sense trucar. Hola, molesto? Sóc la veïna del costat. Suposo que em recorda. Miri, és que acabo de matar el meu marit i estic tota trastornada. Que ha fet què? L'he matat i com que no hi estic acostumada, tremolo tota. Jo tampoc estic acostumat. No sé què dir. Acompanyi'm, s'han de prendre providències superiors a les forces d'una dona sola. Vingui, vingui. Ajudi'm a posar-lo bé. És que em fa pena que estigui així. No podem tocar res. Ah, no? I per què, eh? Trucar a la policia, a l'ambulància, als parents... Ah, bé. La metge no cal que vingui. És completament innecessari. I de parents no en tenim. És una qüestió personal entre ell i jo. Oi que m'entén? I què vol fer amb el cadàver? És que... necessito sentir-me acompanyada. Per això l'he trucat. No. A mi no hi compti, eh? No. Però per què? Però què passa? Què són aquests crits? Hòstia, la veïna... Genoveva! La veïna Genoveva, que ha tingut una desgràcia. Pobreta, què ha passat? Mira, porta això a la cuina. Agafa això, posa-ho a la finestra, posa les vedes a la nevera i sobretot que no se't caigui res. Anem.
carinyo. Mira, hauràs de dinar sol, perquè la Genoveva i jo hem de parlar una bona estona. Mira, a la nevera trobaràs una safata de sushi i també tens un bol de ramen. Menja-t'ho tranquil·lament i que no passa res. Estigues tranquil. Tot es solucionarà. Que no passa res? I el mort? L'he vist amb els meus propis ulls. Ai, mira, el marit de la Genoveva era una mica antipàtic. Tu ja ho saps. Tu mateix m'havies dit en broma que el volies matar. Tu agafaves l'ascensor amb ell i no et deia ni res, ni et saludava. Ah, era aquell. Exacte. En canvi, la Genoveva és un encant de dona. Els veïns ens hem d'ajudar. Però... Ai, calla, no et posis nerviós. Tanca't a l'estudi i treballa una miqueta. Ja saps on soc. Apa, adéu. Li enviarem una transferència quan vinguem a recollir el port. Si vol signar, aquí. Això és vostè. Moltes gràcies. I aquí una còpia per mi. Una. Doncs vinga, ha sigut un plaer. Igualment, moltes gràcies. Tot un imperi. Saps què ha fet? Ha venut el cos del seu marit i n'ha tret 70.000 euros. Què dius ara? Que l'ha venut? Esclar que sí. Així està ben fet. Apa, contesta'm. Què hauries fet tu? Home, el que fa tothom. Enterrar-lo. Ai, vaja, el que fa tothom. Resulta que ara penses en sepultures i de fet mai t'havies preocupat de l'Eduard. Ah, què es deia Eduard? Sí, es deia Eduard. I mira, ja té raó la veïna, ja. Només ens preocupem per enterrar els cossos. I no ens preocupem, ens quedem tranquils enterrant i ja està. I això no és. O sigui, tu saps els vius com pateixen? Tu saps realment el benefici que es pot treure d'un cos? D'allò que ha quedat del veí, no crec que se'n pugui aprofitar res. I tant que se n'aprofita, que no saps el corrent dels adelantos de la ciència. No sé si res sobre el tema dels transplantaments d'òrgans. És espectacular el que es pot aprofitar d'un cos. O sigui, què vols dir? Que hi ha algú que ha comprat el veí per tornar-lo a vendre peça per peça. A veure, realment, dit així, sembla una autèntica barbaritat. Però no es tracta d'un comerç, es tracta d'una ajuda humanitària per ajudar altres persones que ho necessiten. A veure, suposem que es tracti d'un servei. No crec que cap país autoritzi la recollida a domicili d'aquests materials. Doncs mira, la Genoveva està més informada del que sembla. Ella va començar a mirar per internet i va trobar unes pàgines on estava tota la informació. Va trucar un telèfon i, escolta, ho va solucionar tot ràpidament. I a sobre es veu que hi ha una mica de màniga ampla de les institucions, que no ho miren gaire, això. Home, sí. Sí, sí. Es veu que ho ha negociat prou bé. La veritat és que sí. La Genoveva ho ha fet tot perfecte. Realment ha aconseguit un bon preu. Van arribar a un acord de seguida.
La Genoveva el portava perfectament, el cuidava de meravella. Per tant, era un cos que estava en un perfecte estat de conservació, com una rosa estava. En fi, me'n vaig, que vaig a portar un te a la Genoveva, que ho deu estar passant fatal.